amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa. Envellir és un procés que succeeix al llarg de la vida. No és una etapa que comença als 65 anys o quan la persona es jubila. Per gaudir d'un envelliment satisfactori, és clau estar actiu. Físicament, psicològicament, socialment, Miquel Pucurull Fontova n'és un cas exemplar. En aquest nou batx aprofundim en l'envelliment actiu, un concepte impulsat des de l'any 2002 per l'Organització Mundial de la Salut. Conversem amb Enric Oller i Assumpció Forcada, membres de la Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya. I entrevistem Mercè Pérez Salanova, investigadora i experta en envelliment. Miquel Pucurull té una vida activa. De jove jugava bàsquet i als 40 anys va començar a córrer per perdre pes. Va aconseguir-ho i ja mai ha deixat aquest esport. David Bertrés, investigador, ens explica el projecte Barcelona Brain Health Initiative, que desenvolupa l'Institut Goodman. I Mercè Judà, doctora a l'Hospital Universitari Parc Taulí, reflexiona sobre els reptes de la neuropsicologia de les demències. 45 maratons, més de 700 curses, impulsor de projectes solidaris per als nens diabètics, tertulià radiofònic ocasional i prolífic autor de cartes al director. I moltes altres activitats que mantenen Miquel Pucurull en forma, físicament i anímicament. Considero que tinc una vida activa i satisfactòria i això em representa que m'haig de cuidar físicament i mentalment. Mentalment m'agrada molt llegir. D'altra banda, faig molta feina a casa amb el meu ordinador. Jo que vinc del món de la informàtica, quan em vaig jubilar vaig dir que no volia saber res més de la informàtica i resulta que ara a casa tinc un telèfon mòbil, una tauleta, un ordenador de sobretaula i un de portàtil. Vull dir, m'he negat totalment a el que jo em vaig proposar, però això em dona vida. No sabria estar aquí de casa. A mi la casa em serveix per viure i per estar amb la família, però per estar-m'hi no. Jo necessito sortir l'aire i sobretot ser coses que tu et sembli que són útils. Perquè quan fas moure les neurones, doncs estàs activant la teva vida i tens una millor vida, etc etc. I a la vegada els invito a que facin coses, si pot ser, de voluntariat. Recient jubilada vaig estudiar un idioma, l'holandès concretament, que no és gens fàcil, i aleshores doncs, vaig a Guajim, vinc a Fatec, a l'escala em diuen la Superwoman, perquè em veuen córrer sempre i no saben mai on soc. O sigui que perfecte, perfecte. He sigut sempre molt, molt, molt terremoto. Aquesta gent que es queda davant de la caixa tonta tot el dia acaben amb una depressió. El ser gran no ho viuen. Com sempre, comencem amb el dictat i, per tant, una persona voluntària. Ui. Els vernissos, els afegits banals, coma, els vernissos, coma...
això de conèixer gent nova i fer coses noves a mi m'omple molt. A mi m'omple molt. I l'haver entrat a FATEC, això m'ha donat aquesta oportunitat. És una etapa que en molts aspectes és divertida i que l'acceptes com et ve, francament. Jo, quan estic treballant i actuant, no noto que tingui 80 anys. Vull dir, em noto com quan en tenia 40. He dubtat molt, eh? He dubtat molt, però al final li he caigut en el parany. Això ens pot passar tots. No, perquè és el present. Em sento com quan tenia 40 anys, afirma Enric Oller. La doctora Mercè Judà explica què hem d'entendre per demències. El concepte de demència és un concepte molt ampli que inclou totes les alteracions de l'estat mental de la persona, com per exemple la memòria, el llenguatge, la percepció, que estan d'alguna manera impedint que la persona pugui desenvolupar-se de forma autònoma o que tingui dificultats amb el funcionament de la vida diària. Hi ha molt estigma amb la paraula demència i no és així. És a dir, els pacients que tenen una malaltia degenerativa que cursen demència segueixen fases i hi ha tota una fase inicial que pot durar anys en els quals hi ha molta possibilitat de comunicació i els pacients tenen molta capacitat per fer coses de forma autònoma. Amb el diagnòstic de les malalties, de les demències en general, intervé un equip multidisciplinari i diferents proves també. És a dir, es necessita, evidentment, el diagnòstic el fa el neuròleg i el diagnòstic del neuròleg surt a partir d'una valoració neurològica que, en principi, amb moltes, per exemple, en el cas de les malalties degeneratives com l'Alzheimer, descarta la presència d'altres lesions o d'altres alteracions que puguin donar dèficits, amb la utilització de tècniques de neuroimatge cerebral que ens ajuden a veure si hi ha més atròfia o menys atròfia. I després també és imprescindible una exploració neuropsicològica. Miri, li vaig ensenyar uns dibuixos i vull que em digui el nom, per aviam si li surten les paraules. Vam parlar. Una mica, però a veure. Bueno, provem, digui'm què és això. Un llit. I això? Un arbre. Un llapis. Molt bé. Una casa. Això, un... Com que no la fa servir cada dia, fa anys que no la fa servir. És una mà... Sí. Maqui... Maquineta. Maquineta. Eh que sí? Quan abans els pacients estiguin diagnosticats, abans poden ser tractats. Vale? Llavors, els tractaments que tenim actuals, alguns intenten d'alguna manera frenar i altres actuen sobre els símptomes que poden aparèixer en els pacients. El fet de que el familiar entengui bé la malaltia i que el familiar sàpiga tractar el pacient és un avantatge molt important per evitar que després al pacient apareguin ansietats, depressions, alteracions del comportament que poden ser degudes a un maneig en el domicili. No? I després, el fet de saber precoçment que un té aquest tipus de malalties també ha d'ajudar a estar més atents a que els pacients estiguin actius, o sigui, de que faci coses, no? De que continuï sortint, de que continuïn ajudant a fer el menjar, de que si tenia l'hortet, doncs que continuï cuidant les plantes, és a dir, que mantingui activitat. La població de Barcelona supera el 1.600.000 habitants. Gairebé 350.000 tenen 65 anys o més. O sigui que un 22% dels veïns i veïnes de Barcelona es poden considerar gent gran. Les tendències demogràfiques als barris de la ciutat indiquen que aquest percentatge augmentarà en els propers anys. Abunden els prejudicis sobre la gent gran. La iniciativa Soc Gran i Què vol esmicolar-los. ¿De qué se trata esto?
del Teatro Foro. Hemos desarrollado procesos creativos con grupos de personas mayores en donde se han expuesto diferentes historias personales de los participantes y se han desarrollado escenas, situaciones de conflicto que hablan de prejuicios y estereotipos sobre las personas mayores. Exactamente, son escenas reales, son historias reales. Nosotros, el Teatro Foro, justamente, el espíritu que tiene es hablar de la realidad de las personas que participan en nuestros talleres y darnos la posibilidad de empoderarnos para poder actuar y poder contestar ante esas situaciones de opresión. Si algo me molesta, desconeixem molt de l'edat i del fet d'envellir. I crec que tenim moltes més capacitats, aptituds i, per descomptat, els mateixos drets i llibertats que teníem quan érem més joves. Uno de los prejuicios que tenemos como sociedad es que las personas mayores no tienen sexualidad y que no se pueden enamorar, y, por ejemplo. Ese es uno de los grandes tabús que existen. Otra cosa es que las personas mayores no se comprometen. Y, por otro lado, que no tienen la libertad de escoger. Creemos que no tienen la capacidad de poder elegir y debemos darle la libertad de poder hacer. Ha de pensar que tenen 70 anys, senyora. Però estic viva, no? O sigui, algú m'hauríem de fer. Sí, ja ho fem, jo m'hi estic presentant. Una prova o alguna cosa d'aquestes per saber per què caic i per què no. Cuando existe este tipo de opresiones, terminamos creyéndonoslas. Nosotros, los jóvenes y los mayores, sobre todo los mayores que están en una situación de vulnerabilidad muchas veces. Y es una gran mentira, por supuesto, porque ¿a dónde está la sabiduría? Por eso también hablamos muchas veces en estos cursos de otras culturas o incluso de qué es lo que pasaba antes. Con la modernidad ha llegado el desprecio muchas veces a la sabiduría que nos pueden dar las personas mayores. ¿Podemos hablar todas? ¿Sí? La problemática de la sanidad. La problemática de la sanidad. ¿Qué ha pasado en la sanidad? Home, se la donen de banda perquè hi ha gent de Mèrida. Se la fan de sobra. Se la fan de sobra. És una iniciativa que està bé, perquè de fet descriu situacions doncs, que poden ser habituals en les persones grans que ens hi podem trobar. Una mica exagerades, per això és teatre, no? O a vegades no tan exagerades. Veritablement ens fem grans, però no tenim que creure'ns-ho massa. Ja hi arribarem, però hem d'anar fent camí i no hi ha més remei, vull dir, això ja ho sabem. Però, per altra banda, nosaltres seguim siguent persones, seguim tenint les nostres històries, les nostres vida, inclús mentre puguem estar al nostre esport. Jo faig esquí encara i en tinc 71, vull dir que tampoc passa res. Soc gran i què? A la nostra societat, fer-se gran no és gens fàcil. Mercè Pérez Salanova és un referent pel que fa a la recerca en envelliment. Doctora en psicologia, professora jubilada de la Universitat Autònoma de Barcelona, investigadora a l'Institut de Governança i Polítiques Públiques de la UAB. És una de les coordinadores del llibre Envejecer en el siglo XXI, editat per Ariel. Ens hem citat al CosmoCaixa. Doctora Pérez Salanova, el concepte d'envelliment actiu té una certa ambigüitat, una certa confusió. Quan i com sorgeix i com definir-lo? El concepte d'envelliment actiu sorgeix l'any 2002 a l'Assemblea Mundial sobre l'Envelliment que es va celebrar a Madrid i és l'Organització Mundial de la Salut i qui dirigia llavors el Departament de Cicle de Vida, que era el professor Àlex Calatxe, qui el planteja. La noció clau, per tant, quan parlem d'envelliment actiu, és pensar que està definit com el procés pel qual es milloren les oportunitats de salut, de participació, de seguretat, posteriorment es va afegir també de formació, per tal de poder mantenir i millorar la qualitat de vida al llarg de tot el cicle, també al llarg de tot el procés d'envellir. I les persones grans que o bé tenen una discapacitat o una malaltia crònica,
Se'ls pot aplicar aquest concepte d'envelliment actiu? Efectivament, sí que se'ls pot aplicar. I a més és molt important pensar-ho així. La perspectiva que planteja l'OMS ens diu hem de ser capaços de poder comprendre que les discapacitats poden ser tractades de dues maneres. Podem tractar les persones amb discapacitats i també ens serveix amb malalties cròniques parant atenció només a les seves limitacions, a les seves, diguem així, debilitats. O podem fer-ho parant atenció a les seves limitacions i parant atenció a les seves fortaleses. I aleshores, si estem fent-ho així, si parem atenció a les seves fortaleses, podem plantejar-nos serveis, podem a la vegada reconèixer què és el que ells poden fer també en termes d'autocura, què és el que ells poden fer en termes d'interacció amb els altres i, a més, plantejar-los quines poden ser les millors maneres perquè allò que fem, aquella manera com estem atenent, resulti acceptable. Un fet evident en les societats occidentals riques és que cada cop, per l'esperança de vida, vivim més anys. Per tant, ja hi haurà més persones grans. L'envelliment demogràfic és un problema o és una oportunitat per les nostres societats? Per les nostres societats jo penso que la revolució de la longevitat, és a dir, que augmentem la nostra esperança de vida, és un progrés, és un element expressiu de progrés. Després ve com es construeix socialment els avenços. Aleshores, en aquest moment hi ha dues tendències molt fortes i contraposades. Hi ha la tendència que planteja això és un desastre, no podrem fer-hi front, és el plantejament catastrofista. I hi ha una altra tendència que jo subscric i molts altres científics arreu del món, i és la de dir que la longevitat es produeix en un context en el que estan canviant moltes coses a la vegada, moltes coses a la vegada en les nostres maneres de viure. I hem de poder ser capaços de veure com aquest progrés de la humanitat, que és viure més anys, l'acompanyem d'altres canvis en les nostres societats. I aquesta nova mirada, no? Aquesta nova mirada també és concreta amb iniciatives, amb coses diferents a la nostra societat. Per exemple, hi ha aquest fenomen del cohousing, no? El senior cohousing, gent gran que decideix viure, no sé si en comunitat o compartint l'edifici. Això és un signe de canvis? Sí, estem amb signes de canvi tímids, jo diria, tímids. A mi em sembla, recuperant per on començava la nostra conversa, Lluís, que hem de situar també que la perspectiva de l'envelliment actiu ha generat tot un enfocament que és el que es diu la concepció d'entorns amigables. Uh-huh. Entorns físics, entorns construïts, entorns socials, entorns digitals amigables que permetin que l'envellir, per tant, per tota la vida, per totes les edats, resulti menys dur. També les ciutats que són amigues, quan es planteja l'amigabilitat a les ciutats, es treballa molt fortament amb la idea de reconèixer allò que és inherent al ser humà, que és la fragilitat. Jo defenso particularment una idea. Només podrem envellir bé si tenim comunitats més potents i més capaces de cuidar. I aquí és clau que la política pública sigui una política on es pugui consultar, on es puguin plantejar experiències diferents i on jo crec que les ciutats, definitivament, les ciutats, els entorns, tenen una posició cabdal per poder afrontar aquests temes. A diferència d'altres veus pessimistes, Pérez Salanova considera la revolució de la longevitat com una oportunitat de progrés. Continuem l'emissió dels 8 reportatges finalistes del concurs Explica'm la ciència, organitzat pel CosmoCaixa. Avui emetem el treball guanyador del premi de la categoria de batxillerat. Jordi Brull, de l'escola Pare Manyanet, va anar a la Fundació Pasqual Maragall. Tres segons. Un, dos, tres. Cada tres segons és detectat un nou cas d'Alzheimer en tot el món. 20 cada minut, 28.800 cada dia, 10 milions cada any. I, sense adonar-nos, s'ha col·locat entre les 10 causes de mort més comunes.
L'Alzheimer és una malaltia neurodegenerativa, incurable i terminal, que s'acostuma a atacar en persones majors de 65 anys, causant pèrdues de memòria, de moviment i, finalment, la mort. Avui anem a la Fundació Pasqual de Maragall a parlar amb un dels seus caps d'investigació, Marta Crous, sobre el treball que duen a terme en relació a la prevenció de l'Alzheimer. El 2015 es van detectar 9,9 milions de nous casos de demència en tot el món, un cada 3 segons. Actualment hi ha 50 milions de casos en tot el món i es preveu que cap al 2050 aquesta xifra es quasi tripliqui, arribant als 131,5 milions. Sabent això, per què considerem l'Alzheimer com la malaltia del segle? Bueno, bàsicament doncs, perquè en aquest segle és en el que es notarà més aquest canvi en l'envelliment de les poblacions. És en el que s'ha invertit la piràmide de les poblacions i tenim molta més gent de més edat i és la que, bueno, la gent jove d'avui és la que es considera que viurà fins als 100 anys. Aquest envelliment provoca que té moltes coses bones, però alhora té la conseqüència de que totes les malalties relacionades amb l'edat també sobresorgeixin més. Llavors, d'alguna manera, totes les malalties com l'Alzheimer i les demències es multiplicaran a conseqüència d'aquest envelliment. Sabent que no té cura, quin treball esteu realitzant a la Fundació Pasqual Maragall per poder combatre'l? Bueno, bàsicament el que ens dediquem a la Fundació Pasqual Maragall és a la prevenció. A la prevenció en tots els seus àmbits, des de la prevenció primària, que és abans de que la malaltia aparegui, intentar evitar que les persones es posin malaltes, a la prevenció secundària, que és la detecció precoç de la malaltia i interferir perquè l'aparició dels símptomes o la gravetat dels símptomes sigui el més tard possible, o fins i tot la prevenció terciària, que és millorar la qualitat de vida de les persones que estan ja malaltes. Tenint en ment tota la investigació que dueu a terme, podem afirmar que és millor prevenir que curar? Prevenir, sempre prevenir. És molt millor prevenir que curar en la immensa majoria de les malalties, però encara més en una malaltia com aquesta, en la que a dia d'avui de cura no en tenim. Llavors nosaltres, bueno, és el que apostem a la casa, és el que apostem aquí a la Fundació Pasqual Maragall, és el que, bueno, jo apostaria personalment a la resta de les malalties. Sempre és millor prevenir que curar. En Joan és un dels milers de voluntaris que formen part de l'estudi Alfa de la Fundació Pasqual Maragall, destinat a trobar les causes últimes de l'Alzheimer i com evitar-les. Només està en les nostres mans posar fi a aquesta malaltia. Només està en les nostres mans el fet de prevenir-la i curar-la. El projecte Barcelona Brain Health Initiative investiga les claus cerebrals d'un envelliment òptim. El projecte de Barcelona Brain Health Initiative, com a objectius principals, té l'estudi, la caracterització dels mecanismes i els factors protectors de la salut cerebral. Les persones que participen no tenen malalties neurològiques o psiquiàtriques i relativament jove, és a dir, des de 40 fins a 65 anys, per veure com es manté la salut cerebral des de la salut cerebral o com hi ha la transició des de la salut cerebral cap a la malaltia. S'ha organitzat o s'ha estructurat en tres fases o tres nivells. El primer nivell seria una participació, diguem, des d'un punt de vista telemàtic o sobretot a través de la pàgina dedicada al projecte, on les persones s'apunten i tenen un perfil individual i on, a part d'entrar a formar en part d'una comunitat on també de tant en tant farem troballes en persona amb els investigadors, el que els demanem és que periòdicament, aproximadament cada 2 mesos, ens vagin donant informació a través d'omplir qüestionaris sobre els seus hàbits de vida, des del punt de vista cognitiu, físic, social, d'alimentació, perquè sabem que això té una repercussió en com el cervell està i com el cervell resistirà al pas del temps. Per exemple, si t'agrada, quan fa que has deixat de fumar, si fumaves o si fumes, quan fumaves, quina quantitat fumaves, vull dir, tota una sèrie de coses. Si surts, quin exercici fas doncs a la setmana, al mes, moderat, fort, si vas al gimnàs, si camines, bueno, totes aquestes coses. És molt interessant. Són preguntes doncs, molt senzilles que tothom les pot contestar, però suposo que deuen estar fent doncs, clar, una base com més àmplia, millor de dades i d'hàbits de la gent. En la segona fase, que començarà aproximadament l'any que ve, al gener, a principis de l'any que ve,
Demanarem aproximadament 1.500 persones que, si volen participar en un estudi una mica més exhaustiu, en el sentit de que farem avaluacions en persona amb els investigadors, aproximadament cada dos anys hi passarem una sèrie de proves que inclouran també proves cognitives i també imatge mèdica, imatge cerebral, electroencefalograma i proves de sang per veure marcadors sanguinis i marcadors genètics. Però, a més, amb un grup aproximadament de 750 persones, i aquesta serà la fase 3, els hi proposarem d'entrar en una intervenció en el que volem és modificar o, de fet, optimitzar els seus hàbits de vida, els seus estils de vida saludables, d'aquestes àrees que hem identificat, son, alimentació, activitat física, activitat social. El repte seria poder detectar la presència de les alteracions o les lesions, les minilesions que es produeixen en el cervell abans de que aparegui la simptomatologia, no? Perquè sabem que 10 anys abans de que comencin a tenir trastorns de memòria ja comencen a haver canvis en el nostre cervell. I, evidentment, el superrepte seria trobar doncs, un fàrmac o un tractament que sigui capaç d'aturar aquesta evolució, que això, fins ara, la veritat és que tots els fàrmacs que s'han provat no han aconseguit. És anar a buscar abans de que ens fem vells què podem fer per posar els fonaments perquè el que hagi de passar, no dic que no passi, però el cervell tingui més eines per compensar-ho, per contrarrestar-ho millor, perquè ja hem estat intervenint i hem estat fent coses que confereixen aquesta idea de reserva cerebral o de resiliència, que després ens serà molt útil a mesura que avanci el temps i vagin apareixent els canvis típics de l'edat, que com deia abans, són un factor de risc per les malalties. I per tant té tot l'interès des d'aquest punt de vista de la política sanitària, no? De la política social també en general, d'intervenir abans preveient que les poblacions envelleixen, sobretot a Europa, al continent europeu. No es tracta de mimar o de cuidar la gent gran, es tracta de tractar-la com una persona normal. Com una persona normal, simplement que tenim l'edat que tenim. Hi ha una cosa que se'n diu edatisme, que avui en dia s'està posant de moda, que és que se'ns està diferenciant per edat. I això és un error total. Jo sóc un jove que tinc 80 anys. Ja està. M'entens? No se m'ha de classificar o mimar. O... No. Se m'ha de tractar com una persona normal, però respectant els meus drets, evidentment. Per què? Perquè tinc l'edat que tinc, res més. Vaig néixer quan queien bombes. En una societat on s'idolatra el consum i la joventut, la gent gran no té fàcil trobar espais de presència i reconeixement social. Els jubilats, aquells que ja no produeixen, no es veuen com a necessaris. I això que són els que han mantingut moltes famílies durant la crisi. El concepte d'envelliment actiu és una bona estratègia per fer front a la devaluació social de la jubilació i al risc de marginació, solitud, aïllament de la gent gran. Però per donar cos social al concepte, més enllà de les històries individuals, calen polítiques públiques que s'adaptin a la nova realitat demogràfica. Iniciatives per reforçar l'autonomia i millorar l'acompanyament i la cura de les persones grans. Hem aconseguit allargar la vida. Ara es tracta, amb imaginació i recursos, d'omplir de vida els anys. Per a tothom. Amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa.